Bones, bon dia, bona tarda a tots. Moltes gràcies per haver-me convidat en aquest vell meeting. I bueno, estic molt agraït del convit. Al principi vam pensar un títol inicial, que era aquest, però després, quan he estat preparant la xerrada, a veure què em semblava que era el més interessant que es podíeu trobar vosaltres a dintre de la consulta de pediatria, doncs he pensat en un nou títol de la presentació, que seria els nous aportatges diagnòstics que tenim, ja que la genètica és un àmbit que està evolucionant molt ràpidament, que tenim molts avenços i que des dels últims anys han canviat molt i això va molt ràpid i potser doncs, ficar-vos una mica en context d'aquelles situacions que es podeu trobar o que viureu. Llavors, més o menys la xerrada dins d'aquests punts, parlem de les proves genètiques, de resultats que podem trobar en aquests estudis genètics, aquests resultats van lligats amb el consentiment informat, que és que és rellevant en l'àmbit de la genètica, i un tema que és cabdal, que vosaltres segurament us trobareu, són els estudis genètics quan tenim un menor asimptomàtic. Llavors tenim unes guies que les utilitzem, que ens serveixen per més o menys indicar o que seguim per poder realitzar aquests estudis d'una forma coherent i prevaldre tots els dilemes ètics que podem tenir. Després també us vull presentar la xarxa integral de Xigenics, xarxa integral de genètica dintre de l'ICS, que ja fa molt temps que estem treballant i del qual formem part, i que és una eina que n'hem de fer difusió perquè sapigueu que existeix i com hi treballem. Les proves genètiques han tingut molta evolució en els últims temps. Teniu present que les malalties genètiques ens agafen un àmbit molt gran, des del que és, no sé si veieu el puntero, jo imagino que sí, des del que són les malalties cromosòmiques clàssiques fins a la seqüència pròpiament del DNA. Aquest DNA tot és prové del mateix material, però té diferents estats en el procés de replicació i de més. Podem trobar problemes en qualsevol d'aquests moments d'estat del DNA, tant quan el tenim en forma de cromosoma, que ens serveix per indicar situacions, com en l'alteració de seqüència. Cadascuna d'aquestes situacions el que provoca és una aproximació diagnòstica diferent. Doncs no totes les proves genètiques ens veuran de la mateixa manera les mateixes alteracions. Quan estem parlant d'alteracions de seqüència de DNA, el que necessitarem sempre seran sistemes de seqüenciació, on anem a mirar la llibreria, les lletres que té dintre el nostre alfabet del DNA. Aquestes tècniques s'han modificat recentment, en els últims anys anem amb un avenç espectacular i tenim la seqüenciació massiva que és de NGS. Amb aquestes tècniques veiem, podem valorar la presència de canvis en seqüència en la lletra del DNA. Després, ja de més gran tamany, una altra tècnica que ja tenim molt interioritzada d'utilització, però que el que ens serveix és per veure guanys i pèrdues de material genètic, que són els CNVs, els Copy Number Variation, que després hi tornem a parlar, són la tècnica dels arrells i dels fills, que són tècniques que veiem alteracions que ja són més grans. Les lesions de seqüència afecten a una sola base, o petit nombre de bases, ja quan parlem de 1.000 bases, a partir de 1.000 bases són les CNVs, els canvis de número de còpies de cada gen. Podem tenir de cada gen els pèrdues que tinguem dues còpies, però podem tenir una sola còpia, cap còpia, tres còpies, quatre còpies de regions concretes. A vegades tenen implicació i altres vegades no en tenen d'implicació clínica. I ja, quan hi ha l'alteració molt més gran, és l'anomalia cromosòmica, on podem tenir que ens falta un tros cromosòmic gran, i això estem parlant d'alteracions entre 6 i 10 omegas, que són les visibles al microscopi òptic, fins a les aneuploïdies, on tenim guanys i pèrdues de cromosòmics sencers. Llavors, totes aquestes proves són importants entre elles, no són cap d'elles és excloent de l'altra i són totes complementàries. I hem de conèixer què és el que busquem per poder aplicar correctament aquestes tècniques diagnòstiques. Si no, farem un resultat. Si apliquem una tècnica errònia per buscar una alteració genètica que no correspon, tindrem un resultat falsament negatiu que ens pot donar la falsa seguretat quan hem fet una indicació errònia. Les proves que tenim actualment, així a grans trets, tenim les que classifiquem en dos àmbits, que és la citogenètica, però ara tenim el cariotip. Recordeu que el cariotip és l'expressió de tots els cromosomes que tenim a la cèl·lula. És una tècnica que ens permet veure tot el genoma, però amb una baixa resolució, on només veiem alteracions que han de ser molt grans. És la tècnica ideal per detectar nucleoïdies, els canvis de guanys o pèrdues d'un cromosoma sencer. En aquest cas tenim la síndrome de Down,
Les còpies del 21, la millor tècnica i més eficient segueix sent el cariotip. No ens oblidem d'això. Són tècniques que les anem aplicant segons el moment. L'altra tècnica que tenim, que ens permet un millor estudi més concret, que ens permet millor definició, seria el FISH, que és l'evidència in situ fluorescent, on el que busquem són regions gèniques més petites, que molts cops mitjançant el cariotip no les puc identificar, però que jo mitjançant sondes fluorescents les puc veure la seva presència o la seva absència. El FISH, que ens guanyem resolució en relació al cariotip, però el problema que tenim és que és un estudi dirigit on només anem a mirar aquelles regions que tindrem, que estan codificades, que jo tinc la sonda preparada. Llavors, no m'estudia tot el genoma globalment, sinó només aquelles regions que jo estic interrogant. Llavors, és molt útil per veure coses molt dirigides. I la tercera tècnica que tenim aplicada de forma habitual serà el cariotip molecular o la raïs CGR. La raïs de CGR, que és l'evidència genòmica comparada, és una tècnica on el que veurem són guanys i pèrdues de material genètic. Tenim el cromosoma que en principi està en equilibri dintre del material. Quan tenim un desplaçament d'aquesta regió, tenim una pèrdua de material genètic o guany de material genètic. És una tècnica que millora la resolució del cariotip, doncs ens permet veure amb molt més definició cadascuna de les regions en funció de com l'haguem definit aquest array. Aquí el que veiem és els canvis en nombre de còpies d'aquestes regions. Aquestes regions, paral·lelament, tindran dintre una sèrie de gens que seran els relacionats amb el fenotip que estem observant. I hem de valorar si aquests gens que estan implicats, la pèrdua de funció d'aquests gens o la pèrdua d'aquest material genètic o el seu guany està relacionat amb la patologia d'estudi. Aquestes serien les tècniques que apliquem des de l'àmbit de la citogenètica convencional. Però, a més, podem fer totes les proves d'estudi molecular, que són les que més han avançat últimament en els últims anys. La base són les tècniques de seqüenciació, on el que anem a mirar és la seqüència que tenim de DNA de la nostra regió a interrogar. Aquesta regió a interrogar inicialment sempre han fet mitjançant les tècniques de Sanger, on fem la seqüenciació dirigida d'una sola regió concreta. Què ens passa? Sempre aquest estudi que nosaltres aplicàvem quan anem a fer estudis de malalties de mutacions amb malalties de gen únic. Llavors, el que nosaltres anàvem a buscar és la seqüenciació directa d'aquest gen. Què ens passa? Que el Sanger és una tècnica que és molt específica, és a dir, detecta exactament cadascuna de les bases, però és molt lenta i molt laboriosa per aconseguir seqüenciar els gens, i els gens que habitualment tenen tamanys molt grans, que fan que tècnicament la seqüenciació Sanger no ens permeti la seqüenciació d'aquests gens. Paral·lelament amb això, ens han aparegut les tècniques recentment, en els últims 8-10 anys, no tant, les tècniques de seqüència massiva. Aquestes tècniques de seqüència massiva que ens han fet és poder aplicar a tècniques Sanger, però amb un alt rendiment. Podem obtenir molta més informació, podem estudiar més gens a la vegada i tenim una fiabilitat molt alta i que ens permet fer una aproximació diagnòstica molt millor a totes les malalties d'origen genètic. En aquestes tècniques, inicialment, les tècniques de seqüenciació, vam començar fent panells dirigits de gens. Buscàvem gens concrets que sabíem estar associats amb una malaltia. Inicialment, amb la sang, anàvem a mirar les malalties monogèniques de gen únic. Amb els panells de gens han pogut ampliar aquelles malalties que sabem que hi ha un gen principal, però tenim altres gens candidats que poden estar involucrats en la generació d'aquesta malaltia. Llavors, vam començar fent les tècniques de seqüenciació anant a gens dirigits. D'aquesta manera, estudiàvem aquells gens coneguts associats amb patologia concreta. Aquests panells de gens, inicialment, estaven molt dirigits, però han evolucionat amb la tècnica de seqüenciació massiva per fer els exomes. L'estudi de l'exoma és l'estudi de seqüència de tot el DNA que es codifica, on tenim tots els exons, tot el DNA que després es traduirà i ens produirà i serà l'element que fabricarà les proteïnes corresponents i donarà les funcionalitats. Llavors, l'exoma el que ens permet és estudiar tot el genoma codificant, només la part que es codifica. Aquesta aproximació mitjançant exoma el que ens ha fet és parlar de l'exoma dirigit, que nosaltres hem transformat en aquells gens candidats on dintre de l'estudi de l'exoma, on jo estudio tots els gens
jo puc fer la seqüenciació de tots els gens, em fixaré només en aquells gens que estan associats amb la patologia que estic buscant, per un dirigit, fent un parell de gens. Llavors, l'aproximació ja no és el parell de gens específic, sinó fer un exoma on jo el que m'hi fixaré és en aquells gens concrets que estan afectant la malaltia. L'exoma teníem l'exoma dirigit, però després vam veure els que no donen resultat mitjançant l'exoma dirigit, pot ser que la variant estigui en altres regions. Aquestes altres regions poden ser totes les malalties ROM1, tenim codificats tots els gens ROM1, que són tots aquests gens que a dia d'avui estan associats amb una malaltia mendeliana. Llavors, l'exoma clínic és l'estudi de mitjançant l'exoma de tots els gens que estan associats amb una patologia mendeliana a dia d'avui. I, a més, l'altra possibilitat que ens dona el propi exoma és fer l'exoma complet, on ja el que estudiem és tot l'exoma que tenim d'un pacient amb les regions codificants, tant estiguin associades o no amb patologia concreta que sigui coneguda a dia d'avui. Aquestes serien les tres eines a partir de qual, a partir d'una aproximació, tècnicament fem el mateix, fem un exoma, un estudi d'exoma, però l'enfoc en com jo m'estudiaré aquest resultat i com interpretar el resultat serà diferent si jo vaig a un panell de gens dirigits, que serà un exoma dirigit, si vaig a totes les malalties conegudes mitjançant les codificacions ROM1, serà un exoma clínic, o si el que faig és estudiar totes les regions del genoma codificants, si no ens ho va complir. Aquest forma de treball llarg va ser un estudi seqüencial que hem anat aplicant de forma regular, però ara ja la nostra nova proposta, la nova forma de treballar davant de l'exoma és un exoma per HPOs. Les HPOs, les veurem després, són una manera que tenim de definir un fenotip concret per a la persona. Llavors, han passat de les proves d'exoma, de fer un exoma dirigit als gens candidats, a fer un estudi genètic de la malaltia que estem investigant segons la nostra descripció clínica, d'una forma estandarditzada. Cal recordar que tenim altres malalties que necessiten malalties genètiques, que necessiten altres tipus d'estudi que la seqüenciació mateix no ens permetrà veure. Tenim malalties per expansió, que les expansions, l'exoma o la seqüenciació no les veu. Haurem d'aplicar una altra tècnica de diagnòstic. Tenim les malalties per a la reacció del patró de metilació o les malalties de l'herència mitocondrial. Aquestes altres són malalties que haurem d'aplicar una tècnica diferent de seqüenciació o d'estudi del DNA que ens permeti detectar-les i que pels estudis que tenim actualment no es veuria. Aquí ens queda el nou pas que ens permet fer la seqüenciació massiva, que és l'estudi de tot el genoma. L'estudi del genoma és ja estudiar tota la seqüència de DNA, tant les regions codificants com les no codificants. Llavors, interpretar aquests resultats, que ens parla aquest material és molt gran, tenim moltes alteracions que veurem que la dificultat d'aquest procés és la classificació d'aquestes variants. El genoma ara mateix el tenim aplicat només en l'àmbit de la recerca i en casos molt, molt concrets on hem anat gastant totes les tècniques diagnòstiques que tenim a l'abast, però que seguim sense tenir casos resolts, hem aplicat el genoma a veure què ens passi. I ho tenim en un àmbit molt, molt restringit. Els HPOs és una nova modalitat de descripció clínica, és un vocabulari estandarditzat per poder descriure de forma global anomalies fenotípiques que nosaltres detectem en els pacients. És una manera de codificar la nostra descripció clínica. Aquests HPOs ens ajuden a definir un fenotip molt detallat i precís. Tenim una base, la pàgina web on tenim els HPOs és aquesta pàgina, Human Phenotype Ontology, i aquí podem anar a buscar cadascuna de les alteracions que pugui tenir de les manifestacions fenotípiques que té el nostre pacient, on podem definir i que ens codificarà directament un número. Aquest codi HPO serà harmònic i estandarditzat per tot el món. I sempre que farem un exoma, necessitarem codificar aquelles troballes fenotípiques del nostre pacient mitjançant aquests codis. Ara mateix, actualment, aquesta pàgina ens inclou més de 13.000 termes. I ja tenim traduïda, tenim molts termes traduïts al castellà, que podem localitzar directament
el nostre terme que ens interessa. Com més específic sigui aquesta descripció clínica, com millor fem la descripció clínica del nostre pacient, més rendiment traurem a l'estudi genètic, ja que aquests HPOs estan íntimament lligats amb els gens associats amb aquestes alteracions. Llavors, cada HPO tindrem associat tota la sèrie de patologies i de gens candidats que estan associats amb aquest HPO. Llavors, el que estem construint mitjançant aquest estudi d'HPOs són panells dirigits a molts més gens dels que nosaltres a dia d'avui coneixem, perquè aquestes bases de dades estan enriquides per totes les bases de dades a nivell global i especialment les bases OMIM, que és on tenim les malalties mendelianes. Cada gent que es torna a associar amb alguna d'aquests fenotips serà inclòs. És molt important utilitzar aquest sistema perquè el que sí que ens garantitza és que no ens deixem cap dels gens candidats a dia d'avui associats amb la patologia que jo he descrit per estudiar. I tots els estudis mitjançant exoma ens hem de tenir la relació d'aquests gens que hem estudiat. En molts cops el que fem és comparar que els HPOs que hem definit van associats amb els gens que ens han estudiat. Si jo defineixo bé, si faig bé l'espectre clínic del meu pacient, la tasa diagnòstica serà molt més elevada i, a més, confirmaré que a dia d'avui aquell fenotip no està associat amb això que estic mirant. Què ens ha passat? Doncs que tota aquesta informació ens ha generat una nova modalitat de resultats. I el que és molt complicat és com interpretar aquests resultats. A partir del cariotip i el FIS, el resultat era bastant evident. Són tècniques clàssiques on nosaltres hem anat aplicant directament el coneixement que teníem associat. Però ja en l'aparició de la regla del tip molecular vam començar a veure que no tothom teníem el DNA de la mateixa manera, no era tan estable com ens semblava, i que tenim moltes regions on tenim una variació d'aquest número de còpies. Hi ha regions que podem tenir duplicades, que podem tenir triplicades de forma fisiològica i hem de conèixer si aquesta alteració està associada a una patologia. Llavors, davant de cada canvi de número de còpies, cada guany o pèrdua de material genètic, ens hem de fer una pregunta. Primer, si aquest canvi de còpies està associat amb una patologia que era un síndrome de microdeletió conegut ja clàssic. Llavors, això ens ajuda a classificar aquesta variant com a patogènica. És la causa d'allò que estic buscant. Aquí la feina que hem de fer de recerca és anar classificant cada una de les variants en quins dels paquets es puc classificar. I aquests paquets, en els arrels, són tres. Que és, per una banda, aquelles associades directament amb la patologia que estic estudiant, que és la variant patogènica, perquè està demostrat que aquesta variant està associada amb la malaltia. Les variants benignes, que són aquelles variants que jo tinc d'estudis de població sana, estan expressades en major nombre, és a dir, la població sana, més del 1% de la població que és sana, té una variant d'aquest estil. Si més del 1% de la població sana té una variant gènica que no dona llistats sants, hem de considerar-la que és un polimorfisme, una variant gènica sana, polimòrfica, que serà benigna i que no podem perdre temps amb aquesta variant perquè és benigna. I ens quedarà un últim sac. La medicina és un art i les coses van canviar i llavors aquelles variants que no siguin patogèniques perquè no estan associades amb la patologia que estic estudiant o no està descrita com a causa d'una malaltia o les variants que ja conec que estan a la població general, aquelles que no compleixin cap dels criteris, les classificarem de variants de significat incert. Aquestes variants de significat incert són les que ens generaran més problemes. Doncs aquestes variants no ens permeten prendre decisions en relació a la seva presència. No podem decidir ni donar-li causalitat ni treure-li causalitat per culpa de la seva presència. Això ens genera que haguem d'estar consultant múltiples bases de dades de forma regular per anar veient aquestes variants. Val a dir que aquesta classificació és viva i va canviant en relació a mesura que anem tenint més coneixement, anem publicant més articles. Llavors, aquestes variants, pot haver, tenim variants que han passat per diversos estadiatges. Van començar com a benignes, perquè ara s'ha elevada, s'han associat a certes patologies amb passatges patogèniques, però ara, quan la informació torna a ser contradictòria, se queda un significat incert o que ben bé no sabem què hem d'informar. Però davant d'un estudi genètic podem trobar un ventall de possibilitats, que hem de saber com gestionar aquesta informació.
Si els arrays, que són específics per buscar els canvis de guanys i pèrdues en material genètic en variants, les tècniques de seqüenciació encara en tenim moltes més variants. Val? Tenim mutacions puntuals o insercions de lesions de petits número de nucleòtids, de 2-3 nucleòtids, que ens poden provocar alteracions en la seqüència. Val? Llavors, aquesta detecció d'aquestes variants farà que tornem a reanalitzar cadascuna d'aquestes variants per classificar-les. Les classificarem i de la mateixa manera amb els mateixos principis. Si estan associats amb una malaltia concreta que ja està descrita i a més la tassa en malalts és elevada i en sants és baixa, la classificarem de patogènica. Si aquesta variant la presenta molta població, més de 1% de la població general, serà una variant que serà benigna, és un polimorfisme que no està associat amb una patologia. Aquelles situacions que no compleixin els criteris seran significat incert. No puc dir-li ni que sigui patogènica ni que sigui benigna. Tant, no podré acabar de concretar la seva classificació en el moment actual. Sempre aquestes classificacions són mòbils i es van modificant al llarg del temps. Per tot això, la American College of Medical Genetics ja va descriure unes guies de com havíem de tractar aquestes variants. De cadascun dels canvis genètics que hem detectat, li busquem 28 ítems. I amb aquests ítems hem d'acabar decidint si aquesta variant és patogènica, és benigna o és de significat incert. Amb uns criteris, les que compleixen més criteris patogènics seran patogèniques, les que són més benignes seran benignes i les que plantegin dubtes seran les que tenen, les que no estan ben definides o que la informació que obtenim és contradictòria, la classificació durant el temps s'ha classificat de forma contradictòria, seran de significat incert. Però en medicina, com res és tan clar com ho esperem, ens apareixen aquelles variants que són possiblement benignes i possiblement patogèniques on nosaltres no tenim la força per donar-li la causalitat final o el benefici final i llavors les hem de reclassificar en aquesta situació. S'ha de dir present que aquestes classificacions poden anar variant al llarg del temps. Ens són interessants, són molt importants des del punt de vista genètic, aquelles variants que són possiblement benignes, patogèniques i patogèniques. Aquestes són les variants que per nosaltres seran accionables, on nosaltres, amb aquest resultat, tindrem un diagnòstic i segurament tindrem un pronòstic, un tractament, un seguiment, indicarem seguiments concrets, possibles tractaments, indicarem assessorament genètic en funció de portadors o no portadors, val? Són les variants que considerem accionables. Les variants de significat incert són variants que hem trobat que en el moment actual no es poden classificar ni cap a benignes ni cap a patogèniques, però que no ens permeten prendre decisions. Val? No podem donar-li culpa d'alguna cosa encara que ens ho sembli. No està demostrat. Llavors, s'han de quedar com a variants de significat incert. I les benignes, pues, quedaran en cas de benignes, que tots en tenim moltes i que habitualment no les reportem ni les informem. Val? És important el conèixer que aquesta informació ens serà rellevant a l'hora de què transmetrem als nostres pacients o què esperem que ens surti d'un estudi genètic. Val? Hem de ser sabedors que podem trobar variants de significat incert. Pot fer un estudi genètic amb un exoma o amb un genoma. Val? Totes aquestes tècniques ens permeten ens permeten una altra capacitat de diagnòstic, però ens apareixen altres dubtes diagnòstics que seran compromesos. Val? A més, els resultats dels estudis genètics, què ens pot passar? Podem estar estudiant, estem parlant dels gens candidats, no? El que estem mirant, o podem tenir resultats associats a aquelles malalties que jo estic investigant, que són els gens que estan associats amb la patologia i que, a més, ens justifiquen la clínica. Però, a més, podem, quan fem estudis tan amplis del material genètic, tenim altres situacions. Per una banda, tenim definides més troballes dels estudis genètics, com són les troballes incidentals. Una troballa incidental és aquella troballa que jo trobo en un gen que no és el motiu de lloc del que jo estava estudiant, però que la seva troballa me permet prendre decisions i és rellevant, tant pel pacient com per la seva família. Són les variants que són accionables. Val? I que, a més, es modificarà la presa de decisions en relacions amb elles. Aquestes troballes són rellevants. Després, també tenim troballes secundàries, que són les troballes de canvis genètics en gens candidats, però que el fenotip que provocaran aquesta troballa no té res a veure amb la patologia que estic mirant.
que pot ser el seu fenotip. La malaltia que estic mirant és una malaltia cardiològica, però la variant que jo he detectat en aquest gen està associada amb una malaltia neurològica. No té indicació en l'estudi, no està indicat pel motiu que venia, però he trobat una variant que també és accionable. Aquestes variants són importants conèixer-les i, a més, són de cerca obligatòria. Perquè ja que han fet aquest estudi, s'ha considerat que és beneficiós per la persona que es fa l'estudi genètic en conèixer aquestes variants. Habitualment, ens van publicant les guies de l'American College of Medical Genetics quins són els gens que sí o sí han d'anar a buscar quan fem estudis d'exoma per buscar aquestes variants. La majoria d'aquestes variants estan associades amb càncer i amb cardiopaties, perquè podem prendre decisions, podem fer tractaments preventius a l'hora de que es manifesti aquesta afectació. Llavors, tenim un llistat de gens que sempre hem d'anar a descartar. Llavors, hem de ser coneixedors que quan jo vaig a fer un estudi genètic de tant espectre com és un exoma, podem trobar aquestes variants. I aquestes variants, el que s'ha fet l'estudi, ha de saber que poden passar coses. Això fa que haguem hagut de modificar, que tinguem un consentiment informat de genètica una mica més especial. Aquest consentiment ens ha d'incloure diversos temes. Per una banda, quedem bé? Que vaig sentir un munt de sorolls. Perdoneu. Per una banda, el consentiment ens ha de dir què és el que farem, quina tècnica utilitzarem i quina prova utilitzaré per fer-ho. Ha de quedar clar quina tècnica aplicarem per fer l'estudi. Després, sempre molt important, la indicació d'aquest estudi, que és quina malaltia hem d'estudiar, si estem buscant una variant familiar, si estem descartant una malaltia concreta, si estem davant d'una sospita clínica, si el quadre és dirigit o és específic o és més genèric, etc. Després també hauríem de reflexar en aquest consentiment què vol saber el pacient en relació a les variants de significància trobades en els gens candidats que estem estudiant i també què volem fer amb les troballes incidentals i troballes secundàries. Tot això està reflexat d'alguna manera o altra en el consentiment informat, que és un document que ens hem d'explicar abans de les proves. També l'informarem que veient la mobilitat o la flexibilitat que té aquests estudis genètics, pot ser que a partir d'un estudi que en surti negatiu haguem de fer estudis posteriors o que haguem de fer reanàlisis o revisions d'estudis que els resultats ja tenim. Hem de poder informar al pacient que li farem això i que, a més, és possible que l'avisem per poder informar-lo que hi ha hagut canvis en la seva classificació inicial. Molt rellevant en les malalties genètiques és que aquesta transmissió, la informació que obtenim d'un sol pacient, tindrà repercussió per a altres membres de la família. Llavors, hem de facilitar la transmissió d'aquesta informació rellevant a altres membres de la família que es puguin beneficiar d'aquest coneixement. Llavors, haurem de buscar vies per poder transmetre aquesta informació. I tant informació als membres de la família, als membres de la família, per millorar el seu coneixement, com a ciutat científica i per poder fer assajos posteriors a aquest coneixement. L'hem de poder publicar d'aquesta manera les bases de dades que van obrir de nova informació i podem anar ampliant i reclassificant les variants més complicades. També és important conèixer què farem amb el que ens quedi de mostra. El DNA és un material genètic rellevant. Llavors, ens pot donar permís per guardar-lo, per custodiar-lo a nosaltres, per poder fer estudis posteriors o ens pot dir, quan acabem l'estudi, el llancem. Ens llancem i ja està. Aquestes coses les hem de tenir més o menys reflexades dins del nostre consentiment. O les podem tractar de forma seqüencial. Així, el nostre consentiment, el que tenim ara mateix en vigor al nostre centre, a l'Arnau i els estudiants que fem, tenim, per una banda, el consentiment informat que utilitzem pels adults, que en aquest cas són majors de 16 anys, perquè a partir dels 16 anys ja es considera que és una persona ja és adulta per prendre les decisions, o en els menors de 12 anys, on el tutor legal o els pares són els que fan les decisions, aquesta és la nostra forma de consentiment informat. Per una banda, i tindrem els demogràfics, on tindrem recollit tota la informació de fer a qui es fa la prova. Perdoneu. Que veieu alguna cosa?
Vale. El següent lloc haurem de ficar què farem i en quina mostra ho farem, quin procediment tindrem, si farem un cariotip, si farem una seqüenciació massiva, si farem un estudi directe d'un sangue, si farem una MLPA, un array, el que sigui, i quina mostra utilitzarem per localitzar. No tota la informació genètica està expressada o es manté comú a tot el nostre teixit. Val? I la indicació de l'estudi. Per què fer un estudi? Per si és un malalt que té una malaltia concreta, si estem fent la segregació d'una variant familiar, sospitem una malaltia d'expressió tardana, el que sigui. Allò hem de saber per què fa l'estudi, ha d'estar reflexat. Després, el pacient ens ha de declarar que sí, dona el seu permís o no, per diferents coses. Per una banda, ens donarà permís per fer l'estudi genètic amb aquell laboratori que ens considerem rellevant, habitualment és l'Arnau o aquells centres que nosaltres decidim per a ser vàlua a la seva categoria, el seu nivell, el prestigi i demés, on fem l'estudi genètic. Després, la part més important, que és què vol conèixer. Nosaltres tenim resumit el nostre consentiment una forma una mica bàsica on el que li expliquem és que li informarem d'aquells variants que per nosaltres són accionables a dia d'avui, que ens permeten prendre decisions, i les no accionables no les informarem. Val? Prendre decisions o ser beneficioses són tant a nivell d'estudi de segregació o de malaltia concreta com a nivell psicològic de reforç o d'evitar l'angoixa pròpia d'una variant genètica, val? Però ho tenim més o menys resumit amb què són les variants accionables. Potser hem de reflexionar sobre si hem de modificar aquest consentiment cap a especificar més cadascunes coses. Un altre tema que tenim és què fem amb les mostres, què ens deixa fer i què podem donar permís per a estudis posteriors si són necessaris. Val? I el seu consentiment per publicar resultats i donar-los a conèixer comunitats científiques i altres membres de la família. Sempre anonimitzant les dades del pacient. Val? Això ho fem tots en tots els àmbits. Sempre, com són els que són menors d'edat, haurem de ficar o el pacient o el representant legal. Val? En aquest cas, i molt important, saber qui és el col·legiada que dona aquest consentiment informat i explicar per conèixer realment que ell pugui dirigir-se a qui li ha explicat el tema. A més, tots els consentiments sempre han de tenir un espai de revocació on ell pugui dir que s'ho ha reflexionat sobre aquest estudi que s'ha de fer i que no vol fer. Aquesta revocació pot ser total o parcial. I ens ha de quedar clar i no passa res. També és molt important el moment en el qual se realitza l'estudi, si la persona està preparada psicològicament per fer l'estudi o no, no considera que no és el seu moment en aquell moment i podem posposar els estudis. Val? Quan ja parlem de menors, que no són més els que són entre 12 i 15 anys, que és el menor competent o que coneix, val? Que entén allò que s'explica. Per una banda, tenim la signatura a l'estat patronal legal i el facultat informador, però en aquest cas ja ens participa, la informació és la mateixa, però el menor madur ha d'assentir, ell ha de participar de forma activa en aquesta presa de decisions. Nosaltres, la nostra feina, serà explicar-li què és el que farem i els beneficis i inconvenients que pot tenir aquest estudi i sobre els resultats. També aquest estudi tindrà el seu espai de revocar el consentiment total o parcialment. I llavors, a tot això, a títol de repàs, que jo crec que compro un comentari, he revisat quines són les indicacions d'estudis genètics o de derivacions a consultes de genètica estàndard en funció dels nens. Va? Hi ha un document, que després us el presentaré aquí, on ja hem fet un recull de totes les derivacions on participen diferents societats. Per una banda, davant d'un nen sa, les malalties que requereixen o que estan considerades que requeririen un estudi genètic o una consulta genètica, que la consulta no vol dir realitzar l'estudi, sinó una informació en relació amb la malaltia genètica, serien les malalties que donen d'origen mendelià, les alteracions cromosòmiques, les malalties neurològiques de base genètica, com la neurofibromatosi, les esclerosi tuberosa, les distròfies musculars, les atàxies, trastorns cardiovasculars familiars, les malalties renals, com la corticostosi, etc. Alteracions del teixit connectiu, les alteracions de la fibrilina, el síndrome de Marfan, o alteracions del col·làgen,
la síndrome de Raynaud's, malalties pulmonars, com la fibrosi quística o el dèficit d'oncodendritoxina, les hipoacusis familiars o d'inici a l'edat pediàtrica, les malalties oftalmològiques, com la melanoma de Leber o retinosi pigmentària, i antecedents familiars de mort sobtada. Jo amb això és un llistat que s'ha publicat a nivell nacional. Crec que de la nostra risc sanitària estem absolutament coberts, ja que teniu les diferents especialitats pediàtriques, els professionals que assumeixen aquestes àrees i no requereixen, quan han necessitat una cosa, que han decidit directament a mi. Jo penso que no som, aquest requeriment en la nostra àrea sanitària no és necessari l'especificació, ja que cadascú de vosaltres que esteu implicats o que veieu aquestes situacions, detecteu, coneixeu perfectament el referent en l'àmbit clínic que ha associat i quan aquest referent considera que hi ha una afectació, que cal un estudi genètic, un assessorament genètic o qualsevol d'aquests processos, ja fem la derivació a genètica i la parlem i decidim de forma conjunta tot allò que hem de fer. Aquesta seria la vessant en les malalties de pacients sans. Quan és amb efectes, doncs encara més motiu. Sospitem la malaltia cromosòmica, les anomalies congènites sindròmiques o no sindròmiques, les displàsies esquelètiques, alteracions parcials, com les fenedures oroparcials de la sinòstasi, quan és discapacitat intel·lectual, autisme, trastorn de dèficit d'hiperactivitat o alteració de la conducta, tots aquests síndromes, aquestes situacions clíniques que veieu amb molta freqüència, teniu perfectament els vostres referents que ajuden a la decisió de què hem de fer amb ells i si cal l'aplicació genètica, perquè totes aquestes malalties tenen causa genètica. Llavors, sí que tenen un alt pes genètic, però podem valorar-los perfectament. Els factors endocrinològics, les mateixes de disciplinatiu, la hipoacúsia quan és neurosensorial, sindròmica o no sindròmica, les malalties oftalmològiques, les metabòliques, malalties per dipòsit, etcètera. L'avantatge que he trobat amb aquestes indicacions és que per primer cop he trobat com la associació de la Societat de Medicina de Família, la de Genètica Humana, la de Pediatria i la d'Oncologia han arribat a tenir un consens a nivell nacional sobre quins pacients s'han de derivar o són subsidiaris o beneficiarien d'una consulta de genètica clínica o de genètica mèdica de forma estàndard, per tenir unes guies. Però quan em sembla que nosaltres anem amb això, superem aquestes guies i aquesta recomanació perquè ja ho tenim més que ben solventat. Però una cosa que sí que ens planteja important és quan fer un estudi genètic en menors asimptomàtics. Aquest sí que és un tema que em sembla que a vosaltres us apreta i a mi també, i acabo sent un policia dolent. Llavors, conceptes que hem de tenir importants és que sempre hem de pensar en el benefici del menor. Hem d'anar a buscar que qui sigui beneficiari d'aquest estudi genètic sigui el menor, no la família del menor. Millorarem la família, però ha de ser en benefici de tots. Intentarem sempre mantenir i preservar l'autonomia del menor, que ell sigui autònom per decidir en quin moment s'ha de fer aquest estudi. I el que sí que és important és que quan decidim fer un estudi, aquest estudi s'ha de decidir amb ben rebut una informació comprensible i clara per part del menor i la família per poder prendre decisions de forma informal. En genètica sempre parlem de decisions informades perquè l'altra feina és donar la informació relativa a allò que tenen. No prendre decisions, sinó que prengui la decisió que millor s'adapti a les necessitats en funció del coneixement. Realment, que ens plantegen són aquells fills de pacients amb malalties autosòmiques dominants o els portadors de malalties recessives, que ens poden generar més controvèrsia o més tensió. Aquí tenim una sèrie de recomanacions que ens van fer que hi ha dos articles de la European Journal of Human Genetics, on es diuen quan fer els estudis genètics en menors asimptomàtics, que són els que ara mateix us resumiré una miqueta. Cal tenir present unes definicions inicials. Primer de tot, tot estudi genètic té una indicació, però hem de saber per què ho fem o què és el que estem buscant. Llavors, diferenciem tres tipus d'estudis. El test presimptomàtic, que és quan anem a veure una malaltia on sabem que qui tingui aquesta, qui porti aquest test, qui sigui portador d'aquest canvi genètic, en un moment o altre manifestarà la malaltia.
però actualment està asimptomàtic. Aquest és un test, jo faig un estudi genètic com a indicació d'un test presimptomàtic. El test predictiu és quan aquell canvi genètic que jo estic buscant és que ens donarà un risc substancial de patir una malaltia o una situació clínica. Però el que no tenim la certesa que la persona que el tingui ho manifestarà. No té per què manifestar-ho. Quan té una situació on no es manifesti. I després, el test de portador és aquelles persones que són portadors d'un canvi genètic on amb ells no els donarà cap sintomatologia clínica i el risc és a posteriori per la seva descendència, ja que els portadors són sants. Llavors, els test de portadors en les malalties autonòmiques recibes tant en homes com dones, que siguin portadors, o les malalties lligades a l'X en una persona de sexe femení, on ella no presenta la malaltia, o una persona que és asimptomàtica que és portadora d'un reordenament cromosòmic equilibrat que sospiten que pot tenir aquest reordenament. Si està asimptomàtica, el reordenament que sospitem no el pot tenir, perquè si no, no és asimptomàtica. El que pot tenir és un risc de transmissió a la seva descendència. A grans trets, aquesta guia, aquestes recomanacions, el que defineixen és el menor. El menor no és un nen, una persona que no té l'edat legal per prendre les decisions en relació a la seva pròpia salut. El que no té és l'edat legal, res més. I a partir d'aquí tenim les consideracions que ens fan aquestes recomanacions. Important que sempre l'estudi de l'estudi genètic a una persona que no pot consentir és que aquest estudi que farem li ha de portar un benefici directe. El benefici ha de ser per el propi pacient, per el propi nen que li fem l'estudi. Sempre cal tenir l'opinió del menor, en funció de la seva maduresa. I el que buscarem sempre és que ell entengui allò que ja expliquem i que assenteixi a fer-se l'estudi si cal, si és necessari, o que ell decideixi si s'ho vol fer o no s'ho vol fer. Els pares, o els legals, han de participar en aquesta presa de decisió, però sempre amb la prioritat de buscar la cura de l'infant. Però si aquesta decisió que prenen els pares no beneficia directament a l'infant, la nostra feina amb avaliacions sanitàries és de pensar els interessos del menor. Aquí és on entrem en conflicte. On podem entrar en conflicte amb els pares, perquè ells consideren que s'ha dit una cosa que no ens aporta cap benefici a aquest menor. Llavors, un altre tema que ens destaca aquestes recomanacions, que encara que hi hagi els pares i el meu suport, si el menor és capaç d'entendre el que se li explica, les indicacions i els resultats, i no està sotmès a pressions externes, considerem que aquest menor és competent i pot decidir fer-se o no les proves genètiques. És important conèixer que els pares són responsables d'informar els fills, són els que millor coneixen els seus fills i són els que millor sabran transmetre aquesta informació, adaptant aquesta informació a l'edat del seu fill. Però la responsabilitat d'informar els fills és dels pares. I sempre haurem de fer un aconsellament genètic per suport a la família i al menor en relació als dubtes que puguin tenir amb aquesta malaltia, amb aquest estudi genètic. I també intentar ajudar a com afrontar els possibles resultats que hem vist. És conèixer que hem trobat una sèrie de resultats que poden ser no comportats. Llavors, si repartim sobre a partir d'aquests termes generals, si mirem els diferents estudis que podem fer, els estudis presimptomàtics i predictius, que són amb nens asimptomàtics que encara no manifesten la malaltia, ens recomanen que si la malaltia no tenim accions preventives abans que sigui adult i pugui decidir, si no podem fer res per evitar l'aparició de la malaltia, no està indicat fer l'estudi. Només el faríem si les accions preventives són útils en l'època infantil. Si aquestes malalties, aquesta situació es pot tractar i es pot previndre, en l'època infantil sí que realitzes una bona indicació per realitzar l'estudi genètic. Però si hi ha dubtes o aquestes mesures de prevenció de la malaltia s'han de posposar més endavant, el que farem és posposar també l'estudi amb un correcte assessorament. No cal, si no hem de prendre mesures en el moment actual, no cal realitzar en aquest moment l'estudi. En cas que les manifestacions apareguin a infantesa però no tinguem ni tractament ni prevenció precoç, cal valorar la utilitat
d'estudi genètic en aquesta família d'entrada, és a dir, quin benefici psicològic o social tindrà per a l'infant i la seva família, per fer el estudi genètic o no. Quina utilitat té conèixer una variant genètica que no podem tractar i no podem previndre el seu efecte, que es manifestarà més endavant i que ara mateix no ens aporta cap benefici directe. Però això s'ha de valorar i s'ha de poder analitzar. Val? Quan parlem de serveis de portadors, d'entrada, un portador que és una malaltia on ell no manifestarà malaltia, i això el risc és quan sigui, quan pugui tenir descendència, doncs d'entrada no indicarem un estudi. No farem estudiar un estudi de portadors, una malaltia que no tindrà manifestacions clíniques. Quan ell sigui ja, quan tingui la maduresa per poder entendre, és quan ja l'oferirem l'estudi genètic de cara al possible assessorament genètic que pugui tenir el fet de ser portador d'aquesta variant i la seva incidència a nivell poblacional. Aquesta situació la podem modificar en el moment que podem tenir altres nens de la família que siguin portadors d'aquestes variants. Davant de la detecció d'una variant de forma casual o una altra variant casual de portador o que tenim una variant dintre de la família, hem de valorar l'avantatge benefici que pot aportar psicològic per a la família el saber o no el conèixer aquest resultat. I aquí és on podem jugar amb aquest detall si paga o no paga la pena el poder el realitzar l'estudi. Llavors, primer hem d'haver explicar exactament els possibles resultats i les repercussions que tindrà el tenir la variant o no tenir variant, quina serà el nostre seguiment i la nostra actuació, i un cop això s'ha entès, hem d'arribar a entesa per saber què podem fer o què podem fer. Ara, aquestes siguin les recomanacions que ens fa la Guia Europea de Genètica Humana a nivell d'estudi en menors asimptomàtics. Sempre parlem de nens que no tenen cap manifestació clínica. I ja per acabar, us volia presentar la xarxa integral de genètica de l'Institut Català de Salut. Vale? Aquesta és una xarxa que vam començar a treballar en ella el 2015-2016, els hospitals que som de l'ICS. Ella és Girona, Can Ruti, Tortosa i la Seda de Cinta, Bellvitge i Vall d'Hebron. Tots nosaltres, des del punt de vista tant de laboratori com de genètica clínica, hem fet un grup de treball, portem treballant des del 2015, però la seva materialització ja oficial serà el 2020, on hem creat una xarxa de comunicació on compartim protocols, on decidim fer els protocols de seguiment, on fem seguiments clínics, indicacions d'estudis genètics, indicacions d'estudis de portadors, a nivell global en tota la xarxa de LICS, amb l'objectiu principal d'arribar a l'equitat territorial i que tots som el mateix. L'estructura d'aquesta xarxa, tenim membres, som tots nosaltres que participem dels diferents centres de salut i tenim centres sanitaris i tenim contacte cadascú de nosaltres amb vosaltres, amb els centres de proximitat, amb els especialistes, amb tota l'assistència primària, de forma de vehiculitzar totes aquestes necessitats en l'àmbit de la genètica, tant sigui assistencial com a nivell de les proves diagnòstiques i les proves analítiques, de forma que de forma global podem treballar en xarxa, compartim recursos, compartim coneixement i acabem prenent decisions conjuntes. Val? Tenim un comitè assistencial on estem representats som quasi més de 40 persones que ens reunim de forma regular un cop al mes, un cop al mes i mig, de forma rotatòria cada reunió, el centre hospedador de la reunió el fem per temps, però és un dels centres d'aquests 6 centres, i després tenim una comissió que regulem el funcionament d'aquesta unitat de forma global, que estem revisant que els objectius se compleixin, que el treball sigui coherent i que, a més, arribem a l'equitat de tot el nostre territori. Cada centre, la nostra feina és connectar amb tots vosaltres per oferir que els nostres pacients tinguin les mateixes oportunitats i la mateixa equitat que la resta d'hospitals de la xarxa de l'ICS. Llavors, és un treball en xarxa que ens està funcionant molt bé i que els fruits és una interconnexió molt, molt bona entre nosaltres. I fins aquí és el que jo us volia explicar. No sé si ha estat prou entenedor, no sé si us he ficat al cap molt inflat, no us he explicat moltes coses, però espero que ho heu entès, que us hagi agradat i si teniu qualsevol dubte, doncs parlem, ho dieu i comentem coses.